Què passa, Foracotxes? Què passa, Foracotxes? Última edició de la temporada regular amb en Jair Domínguez. Jair, tu no ets aquí a l'estudi amb nosaltres, ets a la terrassa de casa teva a l'Empordà, perquè ara, fa moltíssima calor. Ara he entrat, perquè no vull que em sentin parlar de Foracotxes. Ui, mare. Sí, abans que res, expliquem que en Jair ha demanat disculpes per les xarxes socials pel tema que tractarà avui a Foracotxes. Us llegeixo el tema del que parlarem avui. Ha entrat un senyor a fer una confessió. És que jo això crec que hauria de controlar, d'alguna manera. Potser hauries de saber de què parlaria abans, però llavors no seria el mateix qui... Si ens poséssim pals a les rodes... No aniríem enlloc. No avançaríem. I no podria fer un tema com avui, que es titula... Llevo 5 dies sin cagar. Ara està violent fins i tot l'últim dia. Què té de violència no cagar? Home, és violència pel teu intestí, És un restrenyiment. Exacte. Si vingués un tio i et digués que et vol cagar la cara, Xavi, potser sí que seria violent. I que porta 5 dies sense fer-ho. Perquè si dius, ets regular, i ho vol fer la teva cara. Potser no li sortirà, eh? Aguanta el tipus, Xavi, perquè necessitaré la teva opinió com a pseudometge en algun moment de la secció, eh? Bé, endavant. Bueno, aviam, és un missatge d'avui, el senyor segueix igual. Ah, és d'avui, avui mateix. Sí. És actualitat de Foracotxes, Es veu que portava 4 actualitzat i diu, bueno, que ja són 5, eh? I llavors comença gent a dir la seva. El primer, un consell molt ràpid, diu... Vete a la farmàcia i en 15 minutos estás en el trono plantando un abeto. Que és el millor consell que li poden donar. Vagi laxant, a parlar amb un especialista, fotre't un Laxo Plus... O Cagafòrex, no me'n recordo com es deia. Pirofrin. No, això no era. Un dia en Xavi es va inventar un laxant que es deia Cagafòrex, però no existeix. Ho hem mirat. Pren-te una mica de Cagafòrex i tot s'arregla. Però si no, sempre la branqueta de julivert, amb una miqueta d'oli d'oliva, ben a dins, fora, i hi ha un moment que hi ha la sorpresa. En el cas d'aquest senyor, 5 dies, més que una branqueta de julivert, hi ha una d'olivera, directament, no? Sí. Un porro. Un senyor entra a donar-li un tipus d'ànims molt especial i li diu... Pa dentro sí que cagas, Moreno? Un bastó terrible, eh? Ajuda molt. Un bastó terrible. Apareix un metge, com el Xavi, i li diu... Cada momento que pasa sin que puedas ir a cagar es un pasito más cerca de la tumba. Así que ya sabes, no te pongas nervioso, pero piensa que estás a medio camino del otro barrio. Horrorós el que li ha dit, eh? Animant sempre. Sempre. Els forocotxeros. Sempre. Un altre senyor li diu... Te va a empezar a oler el aliento a caca. Sí, això és cert, eh? No fotis, Xavi. Perdona? Sí, és cert. Va per una qüestió de lògica física, sí. No? Quan algú li canta l'alè, ja podeu deduir que va rastreta. Ai, per favor, quin fàstic. Està? Ai, per favor. Sí, sí. Per favor. I amb una branqueta de julivert per la boca no s'arreglaria això? Ai, hi ha coses ja aquí. No tenen arreglo. Vinga, un altre home li dona un consell, bueno, més que un consell, és una advertència, i diu... Cuando cagues, no sabrás si tirar de la cadena o bautizarle. Horrorós. Un altre també adverteix. És mi amiga. Un altre adverteix i diu... El carajón te va a dejar el culo como un bebedero de patos. I jo... Sí, esclar, perquè això quan surti, a veure... No, home, quan ja no hi és top, eh? Serà un festival de pirotècnia mai vista. Incontrolable. Ojo, nois, que quan portàvem ja 5 o 6 pàgines, entra l'autor del missatge original i diu... Ojo, eh? Ahí. Actualización. Acabo de ir al baño, porque sentía ganas, pero me he sentado y solo ha salido un poco. Noto que está ahí, pero no sale. Como si estuviera como muy duro y fuera muy grande. Mare de Déu. Sembla que estigui parlant d'un senyor que està a punt d'atacar-lo, eh? Truca a la porta. Potser li hauran de fer cesària, en aquest senyor. Uns puntets. I ja està. Doncs mira, atenció, perquè arriba el comentari gens alarmista. A veure. Acabarás en urgencias, reventarás por dentro y no sé si saldrás de esa. O igual se te revienta el culo por la gran masa acumulada, cosa que desearás bien poco, aunque mejor que muerto. Has abierto que la boca es metro fondo. Això t'ho diu algú i el tio ha entrat i ha dit, hòstia, no me jodáis, me estáis asustando i tal. Bueno, un altre que li diu, en el momento que cagues, eso va a ser una hecatombe. Vas a echar mierda como para bloquear todo el alcantarillado de tu ciudad. Prepárate para el coproapocalipsis.
estan animant molt. Conseqüències nefastes de 5 dies de restrenyiment d'aquest pobre usuari de Forocotxes, eh? Això... Hi ha un apocalipsi. Senyor, atenció, perquè quan pensàvem que 5 dies era molt, escolteu aquest usuari, aquest Forocotxero, diu... Yo he llegado a estarme 2 semanas y no le deseo ni al mayor cabrón el sufrimiento que supone expulsar un cagarro del tamaño de medio brazo. Mig braç és mig braç. Mig braç és mig braç. És tot un avant. Pensava com cabria dins, però... Tot l'avantbraç, eh? Un tio que li dona ànims... Bueno, estava en el mateix cas que ell, eh? Diu... Yo hoy descargué su hermano y menudo gustazo sentir el mástil bajando. És espantós. Perdoneu, eh? Perdoneu. Ho escriuen així, tal qual. En Víctor diu, home, diu que estic dinant. Doncs... Perquè en Víctor està dinant, ara. Ja s'ha posat un plat aquí, un ou ferrat i unes patates, i està dinant. Sí. Bueno, mentre no mengi... Intenta no menjar botifarra negra, Víctor. Això fa més els dissabtes a la nit. Per sopar, botifarra negra amb patates, no? I jo... Escalivada. Una mica d'escalivada. Per favor. Hi ha un remei més casolà. A veure, espera, atenció, que el seu deductor ha de dir la seva. Poseu un cubell gran. Sí. Ai, ai, ai. Que hi pugui cabre el vostre cul. Sí. D'acord? Poseu aigua, templadeta, calenteta, i us seieu allà uns minutets. I ja està. Això no es fa per parir. És que pràcticament mateix, estem ja al mateix volum, eh? Estem parlant de 2,2 kg, ja, eh? Això. Un bebé petit, eh? No, aquest cagarro no haurà d'anar a l'incubadora, eh? L'aigua ha de cobrir fins als malucs, eh? Però, escolta, però quin cubell ha de ser, això? Però que és una piscina. Una piscina de peritoni. Bueno, d'on banyeu d'un diagonal als nens. Sí, aquell és allò, allà al riu. Que bé que allò que anem al riu a banyar els nens. Besòs. I tanqueu la porta del bany amb alta, perquè si algú obre la porta i us troba amb aquesta estampa... L'estampa, allò que sigui un familiar, eh? Per favor. Nois, acabem. Tenim 2 missatges per acabar. Va, us en llegiré un, perquè ja... Ve d'aquí, li han donat consells, comer mucho arroz, fumate un fortuna i bebete un café. Una cosa molt horrible... Fortuna. Que comença... Sí. Un missatge que no llegiré sencer, però que començava dient métete el dedo y ves abriendo camino. I l'últim... Tecnologia digital, vaja, per solucionar-ho. Un senyor que ha fet un acudit per treure una mica de ferro i que no estiguem tristos i que marxem tranquils, diu... Yo estuve 2 años sin cagar y cuando fui al váter salió el coche de Fernando Alonso. Així tanquem temporada a Forocotxes. Gràcies, Jair. De res, Lluís. Què passa? Què passa, Forocotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?